Bon dia. Com esteu? Bé, avui el taller que farem del conte que acabeu d'escoltar, Martin Gris, farem una libèl·lula de colors. I per això necessitem cartolines, vestidores, curetes petites de plàstic, fullets, escurapipes, paper pinotxo de colors, celo, cola i rotuladors. Bé, anem a començar. Primer farem les ales de la libèl·lula. Jo agafaré el color groc i heu de doblegar la cartolina així per mig. No importa doblegar del tot. I farem ara unes ales. Sabeu que les ales de la libèl·lula una és més gran que l'altra. I la farem així una mica redoneta. Bé, ara ja les tenim fetes i les podem colorejar un poc. Podeu fer els dibuixos que més us agradin. Per aquí. Molt bé. Ara farem aquí al mig dos tallats. I li passarem la cureta. Li posarem els dos joiets. I un altre. Després agafarem unes curapipes, el doblegam i li fem una corba aquí.
ferrem aquí darrere amb un pont de filo. I ara en el paper pinotxo fem bolletes per a ferrar-li aquí a la libèl·lula. Jo ja n'havia fet un parell i les anirem aferrant en la cola. I també li podem pintar una boqueta. I aquí tenim la libèl·lula acabada. Espero que us hagi agradat. Adeu, fins la setmana que ve.